El Teatre de l'Aurora d'Igualada acollirà 17 espectacles abans d'acabar el 2018. La nova programació ja s'ha iniciat amb l'obra Bombers i comptarà amb una nova estrena cada cap de setmana. Aquesta setmana arriba l'obra de Pepa Plana i Noel Oliver, Les veus que no veus. En conjunt, la Comissió de Programació del Teatre ha previst una proposta artística d'alta qualitat que té com a eix vertebrador la innovació. Aquest és un projecte que vam arrencar ja fa 3-4 anys i hem obert aquesta comissió de programació, que habitualment estava integrada més per persones de dins del teatre, i vam incorporar fa anys ja doncs, espectadors molt habituals del teatre, i entre tots estem parlant d'un grup de 7-8 persones, anem constantment doncs, durant l'any veient espectacles, i després és a través d'aquesta comissió, com dic, amb espectadors mateix, on decidim i ens acabem posant d'acord, una vegada sense discussions positives, quins són els espectacles que acaben formant part de la programació. El Teatre de l'Aurora ha apostat en aquest cicle de tardor per donar cabuda a diverses companyies joves. Ha incorporat, a més, dues representacions musicals i algunes obres de temàtiques poc habituals. La comissió ha decidit reeditar els cicles Música de primera fila, el cicle Quilòmetre Zero i també el cicle de les golfes. Continuem amb el cicle de les golfes per tercera temporada en aquest espai encara més petit que el Teatre l'Aurora, la sala de les golfes, un espai per nosaltres que té molt d'encant i on ens dona l'oportunitat d'encabir aquells espectacles encara potser de més petit format o aquells espectacles que a vegades creiem que 3 dies aquí no donarien per fer-lo 3 dies, però que sí que pensem que són petites joies, petites perles que estan bé que es vegin. I continuem amb aquesta aposta d'oferir-los a les golfes, a la sala de les golfes, amb un públic amb un aforament encara més reduït i que van 60 persones i amb una única oportunitat, amb el sentit que o vens a veure això aquest dia que t'agradarà molt o t'ho perds. Per altra banda, el director del Teatre de l'Aurora, Òscar Balcells, ha valorat la possibilitat de reeditar una de les sorpreses d'aquest any. Es tracta de Xiques, les obres de microteatre estrenades durant la Festa Major d'Igualada, feta per artistes locals. Estem gratament sorpresos, molt contents, per les dues vessants, jo crec, principalment per la vessant artística, també, perquè els artistes a qui vam proposar de participar en aquest projecte, que era una aventura, els vam dir, va, us barregem entre vosaltres, anem a crear aquests espectacles, a veure què sortirà 15 minuts en aquest espai, aforament reduït, doncs ho hem de fer durant 3 dies, 4 passes cada dia, han sortit uns espectacles que són una meravella, des del nostre punt de vista, vull dir, el resultat ha sigut boníssim, jo crec que el públic ho ha copsat, i ha sigut llavors aquesta sorpresa de veure el teatre i totes aquestes 60 funcions que vam fer en 3 dies plenes. Per tant, l'experiència més que positiva, el llistó molt alt, també s'ha de dir, però amb ganes de repetir de cada any que ve, sens dubte. A més de les propostes teatrals, el Teatre de l'Aurora augmentarà l'oferta d'actuacions musicals i exposicions artístiques.